Un dels primers actes de Sant Sadurní, però, va ser l'aplec, que dona el to més solemne d'aquesta celebració. El bou del Centre d'Estudis ha donat inici als actes de celebració des de la parròquia de Sant Sadurní, que porta el nom del patró del municipi. El bou de Montornès ha sortit de la plaça Joan Miró per iniciar la cercavila de l'aplec. Guiat per la flama de les torxes portades pels veïns, el bou ha anat enfilant el carrer Joan 23 amunt amb un destí clar, la parròquia de Sant Sadurní. Quan faltaven pocs minuts per les 7 del vespre, el bou ha entrat al pati de l'església complint amb un dels seus objectius, aplegar el màxim de persones a la parròquia per recuperar un any més les festes històriques de Sant Sadurní. Des del Centre d'Estudis, des de la seva creació, vam impulsar una miqueta sobretot la idea del patró i de recuperar, de fet, la tradició de les festes que antigament es feien per aquestes dates. I, per tant, amb la vinguda del bou a l'entitat, vam voler fer un petit cercavila, que vingués la gent a l'església. Un cop dins l'església, el bou i el Centre d'Estudis Montornès han fet la tradicional ofrena floral al sant, patró del municipi. Durant la vesprada també s'ha fet el ball de l'homenatge i un membre del Centre d'Estudis, acompanyat pels cants de la coral La Lira, ha entonat el virolai. La coral també ha fet sonar altres cançons, com els Goigs de Sant Sadurní. L'aplec s'ha tancat amb una cremada al jardí exterior de la parròquia de Sant Sadurní.